Sí, a la pista d'agility hi ha els gossos que estan funcionant encara, estan fent proves. Si la gent vol anar a veure l'agilitat que tenen els gossos de Tura, poden anar cap allà, cap a la pista de la meva esquerra. La Sandra s'ha cansat de fer la pizza.